L'actuació del Cor Bucs Alba ha estat l'encarregada de posar el punt i final al Festival de Música Ressona d'enguany. Aquesta 18a edició ha estat plena de novetats, com ara la conferència sobre les patologies dels músics clàssics, el primer acte de la programació. Novetats que fan créixer el festival any rere any. Totes les actuacions han tingut un nivell que estem molt satisfets, tothom els hi ha agradat moltíssim. Saps allò que tens surts amb la sensació de que realment l'has endevinada, no? De que no hi ha, a vegades et trobes que hi ha una actuació que sobresurt moltíssim de les altres i en canvi no. 16 veus femenines damunt l'escenari, això és el Cor Bucs Alba. Actualment dirigit per Elisenda Carrasco, és un cor petit que sempre ha prioritzat la veu, el color i les textures vocals que es poden aconseguir en un cor de format cambrístic. Entre el seu repertori, cants a la verge, a la vida, a l'amor i repertori català, llatinoamericà, basc i hongarès, tots d'arrel tradicional i autors contemporanis. El cor tancava el concert amb la cançó You Make Me Feel Like a Natural Woman i el públic, a l'acabar, felicitava en Jaume Sala, representant de l'agrupació coral cardedeuenca, per la programació del Festival Ressona d'enguany.